Benvinguts a un nou tutorial de JMol, on aprendrem a crear una molècula automàticament. Amb el programa JMol anirem primer al menú Arxivo i després aconseguir un mol. Aquí podem introduir directament el nom de moltes molècules en anglès o algun dels còdics de la Wikipedia i construir la molècula automàticament. Ho provarem de les dues maneres. Primer de tot, introduirem el nom de paracetamol i l'anem a acceptar. El programa pensa i un cop l'ha trobat ens la dibuixa automàticament. Després introduïm alguns codis que hem trobat a la pàgina de la Wikipedia. En la pàgina de la Wikipedia, un cop hem trobat la nostra molècula, haurem d'anar en els identificadors i dades químiques que trobarem a la dreta. Per exemple, aquest codi d'aquí. Tornem al programa i anem a arxiu un altre cop, aconseguir un mol i enganxem el codi que hem copiat. I aquí tenim la nostra molècula de paracetamol. De les dues maneres hem observat que podem crear una molècula automàticament.